Hola, bon vespre a tothom els que esteu connectats, a tots els abonats del Liceu, que avui doncs, agraïm moltíssim doncs, que vulgueu estar connectats amb nosaltres, amb l'Enric Alpena, periodista i escriptor, que farà una xerrada amb el Víctor García Gomar, director artístic. Gràcies, òbviament, a tots dos per compartir aquest moment i per explicar-nos doncs, el que serà aquesta nova temporada que ha preparat el Víctor García Gomar i que per fer-la més en format pregunta-resposta, doncs un gran liceista com és Enric Calpena i, a més, gran periodista i escriptor conegut per tothom, doncs s'ha vingut doncs, a fer aquesta xerrada amb el nostre director artístic. La idea, com sempre, és intentar donar resposta a tots els abonats del Liceu doncs, al que serà la nova temporada i després atendre doncs, algunes qüestions que segurament tindreu. Però, sobretot, és explicar-vos doncs, de manera, doncs, amb la il·lusió amb la que hem preparat aquesta temporada, intentar traslladar-vos aquesta emoció, en aquest cas, a través d'aquesta multipantalla, però traslladar-vos doncs, aquesta feina que hem fet durant aquest temps de manera molt especial, perquè sabem que la temporada 2021 no serà com la imaginàvem, però serà una gran temporada. I això ara us en parlaran, doncs, això, tant l'Enric com en Víctor, endavant, com vulgueu. Moltes gràcies, senyor Oviedo. Víctor García de Gomar, realment deu haver sigut una preparació complexa, aquesta temporada, perquè sempre és complexa preparar una temporada d'òpera. No m'imagino una temporada d'òpera fàcil de preparar, però a més amb això del coronavirus, els confinaments, les perspectives de futur, que fes-me 5 cèntims de com ha anat. Bueno, ha estat tot un repte. No diríem malson, però sí, ha estat la creació d'escenaris múltiples, no? per mirar d'absorbir totes les possibilitats i encara quan feies 4, 5, 6 escenaris encara havies de pensar-ne més, perquè els canvis continus en les previsions, en la legislació, etcètera, etcètera, feia que es multipliquessin tots els escenaris. Però hem arribat al final. Bé. I al final s'ha decidit tot plegat en els 10 últims dies, perquè els escenaris, sobretot, i també ho diré amb un punt de modèstia, m'han ajudat moltíssim a situar el projecte dintre el propi Liceu, vull dir que fa relativament poc que estic amb el nou equip, amb el Valentí, i per tant era una oportunitat per comprendre, per amassar, per aterrar definitivament una mica al Gran Teatre. Podem parlar d'una temporada que continua la línia de les altres? S'han hagut de fer molts canvis? Ja veurem molts canvis respecte a altres temporades? Què és el que passarà? Voldria ser just amb la definició de la temporada, perquè és una temporada prevista inicialment per la Christina Schepelman, i això sí que voldria aclarir que gairebé, diria un 80%, diguem, dels projectes escènics, de les òperes escenificades, i les veus que ella va preveure, per tant, són tacades per ella. És una promoció del teatre, per tant, m'ho faig absolutament meu, ho he vestit amb un fil conductor, he posat unes activitats complementàries, he tancat, fruit de les oportunitats també, una sèrie de recitals, un inici de temporada, realment, que és una mena de petardo, i tot plegat, bueno, té una mena de coherència, i jo crec que serà plaent, diguem, pel públic abonat. Disculpa una qüestió. Potser, a més, una paraula, dos paraules, un concepte molt operístic, el leitmotiv és l'obsessió. El leitmotiv de la temporada. Clar, sona estrany, això, no? No una temporada obsessionada. això era una previsió en el marc d'un projecte una mica més ambiciós, en què no renuncia en absolut ni a les grans veus ni als grans muntatges. Haurem de veure-ho segurament com això vertebra realment i com esclata la temporada 2021-22, però certament hi havia un punt una mica obsessiu respecte a voler curacionar aquests títols. No és una col·lecció de títols, no és el volcatge de quilòmetres i tonelades, diguem, de títols operístics, sinó que hi havia una intenció de per què d'amplificar l'experiència del públic que ens acompanyi, de fer-lo vibrar, de fer-lo reflexionar, de fer-lo créixer en un sentit més crític. I, per tant, jo crec que aquests complements, aquesta mirada sobre l'obsessió, aquests personatges que estan dintre de les pròpies òperes, que ressonen en aquesta obsessió, no? Un Don Giovanni, caçador del sexe femení, un Tannhäuser que cerca la redempció, una Mimí i un Rodolfo que aspiren a tornar a un passat, un Otello que es desfà, es va descomposant
en gelosia per les maldats del Iago. Tot plegat, hi ha elements, no? Vull dir que, i així podríem vertebrar aquest capítol de l'obsessió, però mirant de trenar unes activitats complementàries a partir de també sis veus, que no són, en aquest cas, veus solistes i sopranos. Aquestes sis veus no... Però alcen la veu. Molt bé. Alcen la veu. I aquests ens explicaran, són sis altaveus que magnificaran aquest subjecte obsessió. Aquestes veus són el psiquiatre, Luis Rojas Marcos, tres artistes, dones artistes plàstics, com són la Shiharu Shiota, la Laia Abril i la Luis Bourgeois, que ens deixa una de les cèlebres aranyes. Tenim també el poeta... No hagi vist que ho miri per internet com són aquestes aranyes i quan la veiem aquí al Liceu... Us agradarà molt. Estarà per un parell de mesos al Saló dels Miralls. Farà molt de goig i és una de les artistes en aquesta disciplina del moviment feminista i de la psiquiatria dintre del moviment art. És la primera dona que va entrar al MoMA i, per tant, que és revelador. És revelador. Però a partir d'aquí, com deia, aquestes sis veus, a més de les artistes plàstiques, tenim el Joan Margarit com a Premi Cervantes i el poeta resident d'aquesta temporada, que tindrà versos tots els programes demà i tindrem recitals poètics seus. I finalment tenim l'última veu, que és el Nucho Ordine, que és un filòsof, és aquest escriptor, autor de la utilitat de lo inútil, que d'alguna manera ens sembla una mica revolucionari posar en el cor mateix de la institució un filòsof que pugui reflexionar sobre l'utilitat de l'òpera, de la cultura en la societat d'avui. Anem a la música? Som-hi. Anem-hi. Com començarà la temporada? Sonava bé, això que dèiem, però no és música estrictament. No, anem a la música. Tenim un inici gradual i progressiu de retorn a l'ocupació del teatre i, per tant, volíem aquest creixement, aquest increixendo, un recital acompanyat per piano de dos veus molt, molt estimades dintre del teatre que ens han donat grans èxits individualment i també junts amb Luisa Miller, que vam tenir ocasió de tenir fa una temporada i mitja. I en aquest cas, junts per oferir àries i duets d'òpera, acompanyats de piano, ara sí, de Puccini i de Verdi. Però no només aquestes dues veus. També tenim altres veus importants. Acabo de veure-ho en pantalla i realment ja es veu, eh? Tenim aquest espatec que comença la temporada. Sí, sí. Més la foto és impressionant, eh? Estan en plena eufòria. No sé si està cantant la pina a l'oïda, però gairebé. Sí, sí, sí. No, les fotos d'aquesta temporada, en general, sempre són molt bones, eh? Però aquesta temporada em sembla que són especialment expressives, eh? Li hem demanat un fotògraf, el Paco Amate, que il·lustri, sí. I, per tant, tenim una col·lecció que té una certa coherència i també les tindrem en exposició al balcó Foyer. Però tenim aquest trobatori, que això és molt, molt plen, molt il·lusionant per nosaltres, tenir aquesta col·lecció de superveus en aquesta versió concert, que segurament no haguéssim anat amb una versió concert de trobatori, però és igual, oi? És igual. Tenint l'Anne Trepko, tenint el seu marit, el Yusif Eivasov, el Ludovic Tessier, i una Azucena molt especial, que sempre faig una mica la broma, però és una prescripció. Aquelles veus que encara el públic no saben que són necessàries, però que li agradarà molt, serà molt plen. Oca von der Dammerau. No? Un cast absolutament de luxe, en dues funcions, el primer i el 4 d'octubre, per continuar en aquesta progressió ascendent en ja sí el primer títol escènic de la temporada dels 8 que tindrem, que és Don Giovanni. Això venia un cast que recuperem, o mig recuperem, del títol que ja havíem previst, que era Dialog de Carmelit, de Poulenc, orquestra massa gran, havíem d'ocupar gairebé 10 files de la pròpia platea per posar i disposar l'orquestra que havia descrit Poulenc. En aquest cas hem reduït una mica el títol, és una mica més maniobrable. Sí. En aquest cas és una producció que el teatre no ha vist, del Christoph Loy, que prové de l'Òpera de Frankfurt, i aquí és un Don Giovanni que no acaba de consumar mai. És gairebé l'anti-Don Giovanni, no? I en aquest cas doncs, també respecta força, no? La distància, diguem, entre els diferents actors, els diferents cantants sobre l'escenari, i un repartiment molt bonic per les 7 funcions que hem previst. El Christopher Molman fa de Don Giovanni, el Luca Pisanoni, segurament el Leporello de la nostra generació, Mia Persson, Veronique Gens i Ben Bliss per acabar de completar aquest Don Giovanni entre el 23 d'octubre i el 8 de novembre. Aquesta temporada, la temporada post-Covid, la podríem batejar, també hi haurà els muntatges nous que sempre s'espera d'una temporada d'un gran teatre i especialment del Liceu.
Sí, tenim quatre títols en cadena, que ara us presentaré una mica breument. Tenim l'estrena a Espanya, The Lessons in Love and Violence, aquest nou títol que escriu George Benjamin, es va estrenar al Covent Garden l'any 2017, és coproducció amb El Real, amb Amsterdam, amb Hamburg, amb Lyon i amb Chicago. I que tots els teatres s'hi van apuntar. És veritat que qualsevol obra nova del George Benjamin, deixeble d'Olivier Messiaen, desperta un enorme interès d'entrada. I aquesta conjunció, aquesta feina de partener de Strauss Hofmannsthal, de Mozart, de Ponte, estan reproduint aquest esquema George Benjamin amb Martin Cripp. És una associació molt fructífera. Aquí sí, amb el Josep Pons, dirigint també l'orquestra, amb el muntatge de la Katie Mitchell, que no necessita massa presentació. És una producció visualment molt impressionant. 90 minuts de molt d'impacte. Jo diria que narra una mica la relació obsessiva entre el rei i aquest ministre seu, que hi té també la dona, etcètera. Vull dir que es produeix un embolic polític, familiar, amb conseqüències desastroses, una mena de guerra de trons, diguem, Game of Thrones, diguem, en l'òpera. I en 90 minuts, així com molt empaquetat. Després tindrem La Bohème, de Puccini. No té res a veure, amb el Lessons. És un altre concepte totalment diferent. És un altre univers. Aquí sí que tenim un muntatge que no s'ha vist al teatre, que prové del Teatro Reggio di Torino, el signa Àlex Uller, que és el nostre artista resident per els propers 4 anys. Cada any tindrem una cadència o muntatges que no s'han vist i, per tant, són revivals, o alguna nova producció que també li farem fer, òbviament. Això ho dirigeix el Gianpaolo Visanti i tenim una sèrie de veus que teniu aquí sobre la pantalla escrita. Atalayan, que és aquest tenor brasiler que està en la mateixa agència del Jonas Kaufman. El Giorgio Visanti, que no ha debutat mai al teatre, jo crec que és una veu molt, molt interessant, per lluminosa, molt a la Pavarotti, amb totes les distàncies del món. L'Anita Harding, que ja vam conèixer fent el segon repartiment de la Liu. Maria Teresa Leva, Les dos Mimis, i Valentina Nafronitza, de Museta. Un muntatge molt bonic, situat en un barri molt popular, en què hi ha aquests dormitoris, aquests grans edificis colmenes, en què hi ha un pa que va... La propa, la contemporaneitat. Exacte. És una dramaturgia. El segle XIX i porta el XX. És una dramaturgia moderna que s'hi escau molt bé amb aquesta Bohème. Molt bé. Què més tenim de novetats? Hotel és un títol molt estimat, en què narra aquesta història de gelosia. Aquí, en la producció de Keith Warner, que la Royal Opera House va fer perquè la debutés el Jonas Kaufman. Aquí no tindrem el Jonas Kaufman, però tindrem el Gregory Kundi i el Jorge de León, que són especialistes en el rol, molt estimats en el teatre, després d'haver compartit també el cast, el calaf de la Turandot d'inauguració de la temporada passada. Krasimir Stoyanova, que al teatre ja l'hem vist fent de Desdemona, però repetirà. Carlos Álvarez i Zeljko Lucic fent del dolentíssim Iago. Tot això dirigit pel Ricardo Fritza, amb 11 funcions més de març i abril. Molt bé. I per tancar aquest capítol, tenim 6 funcions que clouran la temporada com La Cirereta. Magnífica foto. Una altra vegada es veu claríssim qui són els personatges i el que representen. Veureu que estan pujats en un cotxe, en aquesta foto, i per tant hi ha un cotxe en el muntatge de la Bàrbara Wisowska. És una directora d'escena que va fer aquesta Lucia per l'Òpera de Múnich. És un gran teatre, és un gran muntatge. I són només 6 funcions que tindran el mateix cast, el mateix repartiment. I aquí sí que tenim noms importants, com Nadine Sierra fent la Lucia, Javier Camarena fent d'Edgardo i l'Enrico, que el cantarà una estimada veu del teatre, com és el Màrius Cuixent. També totes les temporades de tots els grans teatres recuperen alguns muntatges que s'han vist en temporades anteriors i que són especialment estimats i recordats pel públic i tenen ganes de tornar-los a veure. Els que no l'han vist perquè els hi hem parlat molt bé i els que l'han vist una vegada perquè paga la pena de repetir-hi. També aquest any en tenim d'aquests. Tenim 3 casos, són molt bonics. Alguns d'ells són, és algun dels muntatges més estimats dintre del departament tècnic, per exemple, perquè és rock and roll, perquè realment tècnicament representa un esforç molt gran, però a més que visualment són complexos i també molt bonics visualment. Un cas de recuperació és La Traviata, no cal masses presentacions, 15 funcions, la que signa David McVicar,
una directora molt especial i molt aclamada, que ha fet una progressió d'ençà que es va presentar aquí, que és Esperanza Scapucci. Farà totes les funcions, menys dos o tres, que em penso que farà el seu assistent, però les veus que l'acompanyen en aquesta posada en escena del David McVicar són la Cristina Mitikarian, que no ha vingut tampoc al teatre, la Rosa Feo, la Fendi Violeta, el Pavor Breslik i el Dimitri Korchak fent d'Alfredo, i George Petean i Giovanni Meoni fent de Germont. Una proposta elegant, amb aquest muntatge clàssic, signat per David McVicar. Tenim el Wagner, diguem, de la temporada. Bueno, una mica sabem que hi ha una petició constant, obsessiva, arran de Wagner. Wagner, cal dir que... És el que té el Wagner, no? El necessitem, ens encanta, ens encanta. Perquè a vegades en la balança, oi, Valentí, a vegades queda una mica desconvençat i ens agradaria poder comprometre'ns a que tots els anys, però no sé si sempre serà possible. Però en aquest cas tenim la dosi, la píndola wagneriana, en forma de Tannhäuser aquesta vegada, 6 funcions al mes de maig, amb aquell muntatge que vam veure ja de producció pròpia, signada pel Robert Carson, que vam fer conjuntament amb l'Òpera de París i l'Òpera de Tòquio. I les veus sí que aquí hi ha una bona col·lecció de veus wagnerianes que defensin bé el títol. Stefan Winke fent de Tannhäuser, Johanny van Ostrum, que és una de les veus que us recomano, tampoc és coneguda, però desitjareu conèixer-la perquè realment és fantàstica. Michel de Jong fent de Venus, Thomas Mayer i Franz Josef Selig completen una mica el repartiment d'aquest Tannhäuser. I per acabar, en l'últim dels muntatges escènics de recuperació, tenim Le Conte d'Hoffmann, els contes de Hoffmann, en aquest triple bill, aquesta triple història d'obsessió d'Eta Hoffmann, el poeta romàntic per excel·lència, per triomfar en l'amor, a través de la freda Olímpia, la freda Nina, la fràgil Antònia i la cruel Julieta. Al final acabarà trobant només el consol amb el geni creatiu, no? El poeta. Però és una història preciosa, preciosa, superoriginal. La darrera òpera, ja no opereta, sinó òpera d'Offenbach, que no la va veure estrenar en vida. Això tindrem 10 funcions el mes de gener. La producció és la de Laurent Pelly, que tots coneixem, i el director... Molt elegant. Molt. I té un punt de sinistre. Sí. Té un punt d'aquell gòtic, sí. De Dickens, no? Pos, la pell molt blanca. Una mica a la Tim Burton, no? Hi ha alguna cosa d'aquesta ressonància. Sí. Sí. Lliga molt bé, amb la música, està, sí. Francament, sí. Ben trobat. Sí. Sí. Però aquesta és de les muntatges que més agraden dins del teatre. Sí. Normal, normal. També una cosa ben habitual en totes les temporades dels grans teatres és tenir algunes òperes en versió concert. Normalment s'aprofita, no sempre és així, òbviament, però s'aprofita per posar en escena, encara que sigui només amb els cantants i l'orquestra, òperes una mica més arriscades o una mica més minoritàries o una mica més diferents. Sí. Suposo que va per aquí, la cosa. Va per aquí completament. És una mica posar sobre l'escenari, per això concert títols que potser no són tan emblemàtics, que val la pena recuperar, que són realment molt interessants, però que difícilment faríem una posada en escena per prioritzar altres títols, segurament. Ja de tant en tant posarem títols una mica desconeguts, però en aquest cas també reservem aquest espai per les versions concerts. Aquest és el cas de Mitridate Rediponto, aquesta òpera de Mozart que escriu als 14 anys, en aquest cas defensada per Marc Minkowski i la seva formació, Les Musiciens du Louvre, amb un cas fascinant, que inclou el Pene Pati, la Julie Fuchs, l'Elsa Dreising i el contratenor de moda, el Jakub Josef Orlinski. Jo crec que no cal masses presentacions per dir que serà un deliri, serà un autèntic deliri, perquè la música és fascinant, perquè posa en dificultat a tots els solistes i el repartiment el defensarà molt bé aquest títol. Però n'hi ha més. Tenim la versió concert de Platé, defensada pel director, el Bill Christie, el William Christie, i Les Arts Florissants, la seva formació, que ara enguany celebren 41 anys d'existència i serà l'estrena a Catalunya del primer Ramó que es fa. Havíem anunciat que era el primer Ramó a Espanya, però ens han fet notar justament avui que s'ha fet un Ramó abans a València i, per tant, rectifiquem, demanem disculpes. De manera, i... Ramó no se n'ha fet gaire. I és curiós, no hi ha dojo, no hi ha dojo. No hi ha dojo. Bé, és una música particular, però és curiós que no s'hagi fet sí. Més, no? Sí, és veritat que els últims anys s'ha concentrat molt la mirada amb els Händels, no? I això ens ha ajudat a crear un espai. Però és veritat que més enllà dels Händels hi ha moltes més coses que Händel és fascinant. Sí, però hi ha Alessandro Scarlatti, que té unes òperes increïbles, però també hi ha Ramó i del barroc i Maguet, etc. I aquest Platé, jo crec que és un dels títols molt suggerents, molt suggeridors,
que Ramon va escriure, jo crec que recuperar-lo amb el seu concert té tota la lògica, amb un ambaixador del barroc francès com és William Christie. I tenim un musical que serà el primer My Fair Lady que es fa a Barcelona, popularitzada a partir de la pel·lícula de l'Audrey Hepburn, aquesta obsessió del professor Higgins per rescatar aquesta florista del Covent Garden i convertir-la en un aristòcrata. El Pigmalió, que és el show. Exacte, el show. Exacte. I aquí, bueno, tots recordem les melodies, no? Els temes, etc. Molt divertida, a més, és una òpera musical que... I això vindrà molt, molt rodat perquè hi ha un festival d'estiu del Regne Unit, molt a prop de Londres, que tindrà unes funcions escèniques, per tant, vindrà rodadíssim. Nosaltres no tindrem la versió escènica, però estic segur que hi haurà el moviment, hi haurà tot el... No? Tot el engagement entre els cantants. 22 i 23 de juliol, amb Alfonso Casado, director, que és un dels directors que està fent moltes coses al West End. O sigui que jo crec que serà molt, molt plaent pel públic. Una de les tasques obligades, però al mateix temps molt gustoses pel Liceu, és intentar conservar, recuperar, incentivar la creació de patrimoni musical català, i em sembla que també ho feu aquest any. Sí, tenim la recuperació, és aquesta obligació que tu deies, de mirar el local del nostre patrimoni, no? I també engrandir-lo. La mirada del patrimoni històric en forma de La principessa filòsofa de Carles Veguer és el nostre Mozart, el nostre Haydn, per situar-lo en l'estil, en el seu propi llenguatge, i és aquest classicisme català d'aquesta òpera que es va estrenar el 1797 al Teatre de la Santa Creu i del qual la partitura estan acabant d'estudiar-la i de revisar-la, però està a l'arxiu del Monestir de Montserrat. Per tant, serà una redescoberta o un estrena en temps moderns d'aquesta partitura. I d'altra banda, aquí tenim els 6 solos soles que, igual que mirem al passat, volem engrandir en nou llegat, en nou patrimoni. I aquí tenim els 6 solos soles que gairebé és un exercici de cacofonia, los tres tristes tigres. I ja m'atreveixo a dir-ho perquè ja em sortirà. I són tres microòperes, que vol dir una òpera, òperes d'un quart d'hora, 20 minuts, repartides per tres indrets de la casa, que cada espai tindrà dues òperes, i començarà un públic de 50 persones que veuran els dos títols i després es mouran en un segon espai. Òpera en moviment, diguéssim. Sí, hi haurà una rotació, exacte, un carrusel. Les públiques es desplaçaran, visitaran tres indrets i veuran 6 títols. En 90 minuts, 6 títols breus i hi haurà un primer públic que veurà aquest primer espai, mentre simultàniament començarà el segon i també el tercer, amb el qual tots ells es desplaçaran i es mouran. I els compositors són Agustí Charles, Raquel García Tomás, Joan Magraner, Mario Cortizo, Francesc Prat, etc. amb llibretistes, i tot a partir d'una mirada, que és la mirada de dones en diferents moments de la seva vida, la il·lusionant adolescència, la mirada una mica més crepuscular cap endarrere d'una dona una mica més d'edat. Sort que no us hagueu inspirat amb 16 jutges, perquè 16 òperes hagués sigut... I solo 16 jutges... Massa complicat. Seria un exercici complicat. Massa complicat. Al Liceu sempre hi pensem en òpera, però és obvi que el Liceu des de sempre no només ha fet òpera. La dansa, per exemple, és un tema clau. Hi ha dansa? Hi ha dansa i mirem d'estabilitzar la dansa per com a mínim tenir 3 espectacles i que el màxim d'ells tingui orquestra en viu. I per tant, aquest és el cas d'Onieguin, que presentarà el Boris Eichmann, l'Eichmann Ballet, després d'haver presentat aquí amb molt d'èxit l'Anna Karenina, amb un exercici molt similar en què es barreja la música de Tchaikovsky, aquesta mirada respecte al seu títol operístic, però barrejat també amb la música electrònica que proposa Sitkovetsky, que és aquesta hibridació, però és molt, molt atractiu, molt enginyós, molt sensual. Realment, aquí és amb orquestra en viu, jo crec que serà molt agradable. I és un primer títol que farà il·lusió poder presentar. A continuació tindrem el clàssic dels clàssics, aquesta vegada revisitada per John Cranko, el supercoreògraf, que en aquest cas revisarà la producció original de Mario Petipa, que va fer per Sant Petersburg amb l'estrena en època de Tchaikovsky. O sigui que revisa tot el concepte més clàssic de Tutu, ja veieu en les imatges, que és completament clàssic, és aquell espectacle del Llac dels Cignes que podríeu somiar i esperar.
A partir d'aquí tenim el Solstice, de la Blanca Lee Company, aquesta coreògrafa i directora artística de la seva pròpia companyia, en què fa una sèrie de reflexions a partir del gest i el moviment, a partir d'aquesta reflexió sobre la degradació del planeta, dels plàstics, tot això s'acaba involucrant dintre de la pròpia escenografia. És superestètic, és elegantíssim. Jo diria que podeu mirar algun vídeo, algun teaser, algun tràiler. La fotografia ja ho explica, eh? Realment sí. És impressionant el moviment que té. La capacitat, no? del poderós, però a la vegada subtil gest, no? Per fer aquesta denúncia. Jo crec que és molt, molt bonic i agradarà molt. Però, a més, també és un tema molt modern i molt vigent, que són temes que volem acostar per part del teatre, per ajudar-nos a reflexionar sobre els límits de la societat i els seus pensaments. Anem a veure els grans concerts simfònics que es poden trobar i que en teniu alguns d'especialment destacats, a més de gèneres molt diversos. Sí, tenim aquest primer amb la participació d'Estrella Morente, de Carmen Amaya Estrella Morente, aplega L'amor brujo, El sombrero de tres picos, però també un homenatge breu a una peça que es diu Alegries, de Robert Gerhard, que és una peça per dansa, però també tenim l'homenatge a Carmen Amaya del traspassat Joan Guinjoan. Tot plegat dirigit per Josep Pons i una mica el leitmotiv de tots els concerts simfònics és el motiu de la dansa, també, no? Així com passa en aquest següent. Els tres ballets russos, encarregats per Sergei Diaghilev, que Igor Stravinsky escriu Ocell de foc, Petrushka i Sacre di Prantans, que ho serveix a la primavera, en una sola mateixa nit. Això és una marató pel director, és tot un repte, però qui millor que Josep Pons per poder defensar aquest triple bill. Si teníem el David Afkam com a director convidat en el Tannhäuser, com el tenim d'estar d'aquí, era fàcil imaginar que poguéssim demanar-li que fes un projecte també simfònic, en aquest cas també unit, no?, i vertebrat a partir del concepte dansa, Romeu i Julieta de Prokofiev, però no només, sinó que també té la seqüència dels valsos del Cavaller de la Rosa i la vals d'en Maurice Ravel, en aquesta mirada una mica crepuscular d'aquesta Europa que el 1900 ja està desapareixent. Tenim Marc Mikoski. Aquesta vegada no el tenim en el teatre, ja tindrem Mitridate i una mica el somni de tenir-lo una mica més endavant amb algun títol escènic dintre del teatre, però en aquest cas Reus, Lleida i Girona per oferir La patètica de Tchaikovsky, però també La Júpiter de Mozart. No cal massa presentació dir que és un solventíssim director del qual... Això és una mirada que porta el Liceu i el fa gran teatre de Catalunya, no només de Barcelona, i per tant en aquest sentit portar amb aquest gran director fora del gran teatre estrictament, em sembla que és un encert. Sí, és el teatre que té aquesta connotació nacional i, per tant, és pal de paller i dintre de les possibilitats, si ho permeten, és portar-lo arreu i vull dir que poder comunicar l'ela del Liceu i acostar-la a aquells públics que no sempre poden venir al gran teatre del Liceu. I, finalment, en aquest apartat, diguem, de concerts simfònics, tenim el Jordi Savall oferint l'última entrega de la col·lecció de sinfonies, no?, de Beethoven en el 250 aniversari del traspàs del compositor, 8a i 9a, per acabar el cofredisc que ell segurament voldrà oferir immediatament per Nadal, amb la sinfonia coral. Vull dir que el León de Oro és un cor de Navarra i la Concertació, no? Que és la seva pròpia formació. I ens queden les grans veus, que de fet estan una mica avançades, perquè no serà una sorpresa pels que han pogut assistir, sobretot al principi de la temporada, que aquestes grans veus ens ofereixin altres plaers. Sí, Sondra Rabanowski obre la temporada amb aquest 27 de setembre al costat del Piotr Bezzala, però al costat tenim una segona invitació, una mica més endavant, 23 de desembre, amb escenes de les tres reines Tudor que Donizetti va escriure, Maria Estuarda, Anna Bolena i Roberto de Verona, amb una proposta escènica signada per Rafael Villalobos, però amb vestuari que ve de la Chicago Lyric, amb cor, amb orquestra, amb il·luminació, vull dir que no és un concert, no és un recital, sinó que hi ha moviment escènic i una previsió, jo crec que molt bonica, Major Glòria de la mateixa Sondra Rabanowski, però jo crec que serà molt plen per un teatre que es declara wagnerià, però també belcantista. Sí.
I tenim un dels recitals també importants de la temporada i que ens fa, com a teatre, ser molt, molt únics. Molt, molt únics. Perquè això, només que jo sàpiga, fins a la data, només s'ha tancat a la Filharmonie de París i també a l'Escala de Milà. És un dels poquíssims recitals que l'Anna Netrebko ha donat i donarà acompanyada de piano. Per tant, és llum sencera per ella. Aquí no comparteix amb ningú. És un programa cosit a partir d'aquest eix temàtic, Jour et Nuit, dia i nit, aquests fenòmens, diguem, de la natura, explicats des de la mirada de diferents compositors, en la melodia, en el lead, en la song anglesa, però també des de la mirada operística. Tchaikovsky, Rimsky-Korsakov, Richard Strauss, Charpentier, Offenbach, una col·lecció llarguíssima, Frank Bridge, que és un compositor que adoro i que és molt poc conegut, diguem, en sales de concerts. És un paquet d'aquells que una sessió, diria que abans de que sigui, una mica que té aquesta vocació de ser indispensable. Realment, la visió que hem fet de la temporada em sembla que hi ha per donar i per remenar, eh? Crec que hi ha molta cosa, pot obrir molts gustos molt, molt diferents i suposo que els abonats que ho han estat seguint deuen tenir diverses preguntes per fer, algunes de molt pràctiques i altres, en canvi, de més artístiques. I tenim aquí l'home pràctic, el director general, el senyor Valentí Oviedo, i l'home artístic, el senyor Víctor García de Gomar, director artístic de la casa. O sigui que si ens volen passar les preguntes que els abonats ens han anat passant, i si volen fer-les a partir d'ara, nosaltres amb molt de gust procuraran respondre-les. Sí, hem anat ja responent totes les preguntes que tenien a veure amb abonaments i selecció de títols, però el Xavi ens pregunta, els títols que estaven previstos com Eugène Onegin de Tchaikovsky i els Dialogues de Carmélite, així com els títols cancel·lats per la pandèmia, es tornaran a programar o no? Bueno, és tota la intenció. És veritat que teníem un compromís contractual amb tots aquests cantants i equips creatius, amb produccions en què el propi teatre va fer importants inversions. Per tant, volem recuperar els títols cancel·lats. No sé si podrem anar al 100% de tots els títols, però Lohengrin, Carmen, Barbieri amb la nova producció, aquesta producció també en què participàvem d'Eugène Onegin, etcètera, etcètera. Vull dir que són títols que farà goig de veure'ls situats en el marc temporal dels propers 3-4 anys. En aquest moment estem treballant per situar tot això en el calendari i confirmar el 100% els equips. Tot que ja es veus que no puguin ser els mateixos repartiments, haurem d'oferir altres coses alternatives, però mateix podem dir amb satisfacció que tots aquests títols estaran en les temporades futures. Imagino que deu haver una gran complexitat en aconseguir encaixar aquest puzzle entre els assajos, el trobar l'equip de nou, el muntatge, els forats que hi ha dins la programació. Deu ser complicat. Les temporades es posen amb 3-4 anys, especialment sobretot en les grans veus, els grans muntatges. Per tant, és un encaix complex, molt complex. Hem hagut de retocar coses, de renunciar a algunes altres, de posposar algunes altres. Vull dir que, bueno, tota aquesta activitat i acció per encabir aquests títols que, d'altra banda, no podíem quedar orfes després d'haver invertit per tenir una nova producció de Barbieri o un Lohengrin tan desitjat que ens vam quedar a una setmana. Sí, quina llàstima. Hem de mirar de recuperar. I, per tant, tindrem també les mateixes veus o pràcticament en un 90% el cast de tots aquests títols. Molt bé. Més preguntes, sisplau? Sí. L'Esther ens diu, hola, m'agradaria transmetre a la direcció el meu suport i ànims per la situació a què hem de fer front. I m'agradaria preguntar al Víctor García. M'ha semblat en la introducció que el plantejament és entrar en un cert joc amb les activitats complementàries. Potser és un plantejament de jugar amb una programació fàcil i un apropament més innovador via les activitats complementàries. Gràcies per estar alineada, diguem, amb aquests bons desitjos per la temporada. És veritat, com deia una mica al principi, la vocació del Gran Teatre del Liceu d'obrir un nou capítol sense renunciar a l'òpera i tenir òpera en majúscules, de complementar, de proposar en paral·lel quelcom una mica curacional que permeti ser un centre de les arts, de ser un centre de la reflexió i del pensament,
no ho complicarem massa, simplement que de tant en tant passaran algunes coses. Una activitat complementària és una conversa del Benet Casablanca, compositor, amb el George Benjamin. Crec que forma part d'això, que tinguem algunes exposicions, 3-4 per any, que tinguem alguna instal·lació, com la que hem tingut aquest matí amb les plantes, amb un concert una mica simbòlic, no? en què fem algun gest, algun tipus de moviment, de gestualitat una mica poètica. Penso que en una era en què que les institucions culturals tenen els seus límits, són una mica més líquids. Jo crec que el Gran Teatre del Liceu no pot quedar absent i fora d'aquest entorn en una era en què els museus desitgen deixar de ser museus, pràcticament. És una paradoxa, però nosaltres no és que desitgem deixar de ser un teatre d'òpera, però no podíem ser una altra cosa. Però sí complementar, reforçar, portar una mica més lluny el Gran Teatre entrant al segle XXI. Molt bé. Més qüestions que han arribat? Sí. Ens pregunten si durant el primer trimestre se puede no ir a alguna de les funcions i recuperar el dinero. Doncs justament és així. És a dir, nosaltres, per damunt de tot, volíem començar a caminar en aquesta nova temporada i per això, malgrat no començar al setembre, hem volgut començar a finals d'octubre, però entenem que encara hi ha gent que pot estar pensant, ostres, sí, em vull fer l'abonament, però és que potser no em sento segur. Llavors, des d'aquest punt de vista, nosaltres el que hem proposat és, fes-te l'abonament. Si durant qualsevol de les funcions que et toquen en l'abonament del primer trimestre tu no et sents confortable, segur, malgrat, evidentment, nosaltres disposarem d'un teatre que serà un espai segur, ja explicaré també per què, però per la raó que sigui, un se sent amb cor de dir, ostres, doncs no em sento del tot segur d'anar al teatre, doncs 15 dies abans de la representació, de qualsevol dels primers trimestres, és a dir, d'octubre a desembre, qualsevol persona podrà renunciar a aquest títol i nosaltres li tornarem automàticament els diners. No haurà de canviar ni d'entrada ni res. L'objectiu, en qualsevol dels casos, és, i ho hem fet amb tota la voluntat del món, és pensar en totes aquelles persones que volen seguir fidels al teatre, però evidentment tenen algun tipus de temor. I en aquest sentit hem intentat posar-ho el més fàcil possible. Dit això, lògicament el teatre pren totes les mesures perquè sigui un espai segur. Què vol dir això? Doncs que sabeu que hi ha algunes de les... Una de les accions més importants perquè un espai sigui segur és la correcta circulació d'aire. Doncs el teatre, amb tot el seu clima, regenerarà constantment l'aire, perquè és una de les raons més bàsiques per les quals diuen que es transmet el Covid. Doncs, això, doncs nosaltres reciclarem constantment l'aire, vindrà l'aire de fora, per tant no reciclarem l'aire de dins, sinó que constantment el farem venir de fora. Dos, a tots els abonats que vinguin o a tots els espectadors que vinguin a l'entrar els farem rentar les mans, segurament caldrà anar amb mascareta i evidentment prendrem doncs, la temperatura, que no magatzarem aquesta dada en absolut, però sí que haurem de mantenir aquest control. Amb això el que volem dir és que aquest teatre, i com molts dels teatres de tot l'estat i d'Europa, han d'esdevenir i esdevindran espais segurs perquè puguem gaudir amb la major seguretat possible del que passava de l'escenari. Tot i així, el que deien abans, les incerteses, les pors de cadascú són humanes i són comprensibles. I nosaltres volem ser, en la mesura del possible, doncs, empàtics amb aquest fet. I per això, com veureu, quan us arribi el llibret a casa, hem pres una sèrie de mesures que intenten anar de costat d'aquestes pors. Molt bé. Més qüestions? Sí. Les alegres comares ens pregunten què es pensa fer el foyer, si hi haurà sessions golfes o off-liceu, que els agradaria molt. Aquesta temporada no hi ha una previsió de cap d'aquestes dues activitats que fa esment les alegres comares, però sí a futur. O sigui que aquesta és una temporada que ha quedat una mica asfixiada per moltes coses, però sí que podem dir que
que amb el Valentí hem discutit moltes, moltes coses per fer el foyer, una mica fins i tot gamberres que havíem somiat fer, que bueno, hi ha hagut algunes retallades d'alguns projectes que teníem ganes de fer, que no hem pogut fer, però bueno, puc arriscar-me a dir que la 21-22 trobaran ateses aquestes peticions, perquè tenim ganes de fer alguna cosa una mica més golfa i una mica més gamberra. Coneixem perfectament la capacitat que tenen tots els nostres abonats de comprensió respecte a una temporada que, com us podeu imaginar, ha estat molt complexa d'acabar muntant, amb una mà d'incerteses que encara ara, evidentment, existeixen, però amb una voluntat claríssima de que si el teatre no era el primer que feia el primer pas per començar a caminar, ningú ho faria per nosaltres. Per tant, és evident que en aquesta programació, si la mirem absolutament amb lupa, hi podríem trobar a faltar a algunes coses, però és evident que si ho mirem des de l'altre costat, està farcida de coses que fa uns mesos poc ens imaginàvem que podríem arribar a fer. I en aquest sentit m'he trobat amb molts abonats i abonades que coneixen perfectament de la situació excepcional en la que estem i que el Teatre Gran Teatre de Liceu hagi posat aquesta programació que estem posant per als espectadors, jo crec que ha estat finalment un bon exercici. Seguim si hi ha més preguntes. Ens hem de quedar de tota manera que el Covid ha anat contra les nits golfes. Això ja veiem que el Covid realment ha fet molt de mal i també contra la part gamberra del Liceu, ja ho veiem. Estem tenint moltes preguntes, de fet. Sí, l'Albert ens diu, per què repetir fins a la societat títols tan manits com La Traviata, La Bohème i Lucia de Mermur? Són òperes precioses, però ens agradaria venir al Liceu a veure títols d'altres compositors coneguts, com La Vestale, Medea, qualsevol òpera sèrie de Rossini, Primer Romanticisme, etc. Segueix amb exemples, però... Que difícil. No, com a espectadors és veritat que tots ens enfrontaríem, no, amb una wishlist, però és veritat que també l'apel·lació... clar, tenim no un públic, sinó molts públics diversos, no? La configuració dels nostres públics, no? És que s'ha de dir en plural. I, per tant, al costat d'un públic de heavy users, no? D'un col·lectiu madur que s'estima molt l'òpera i que desitgen una ampliació del repertori, també tenim un públic que reintegra, que descobreix l'òpera i que abans d'entrar a la Vestale necessiten haver passat necessàriament per Traviata, per Bohème, etc. També hi ha un equilibri inestable de les finances, diguem, no? Del propi Liceu, que lògicament una Traviata és necessària per poder fer un Lessons in Love o un Platé, no? que ja podem entreveure un Si solo soles, no? Vull dir que, sense entrar en demagogia, vull dir que els números són cridaners de segur en aquestes variables. És veritat que són títols fascinants, però és veritat que s'han vist molt al teatre. Sempre procurem que hi hagi muntatges. En aquest cas només hi ha tres repeticions, tres revivals del fons d'armari, diguem, que tot teatre han de passar una mica per aquí, necessàriament. Jo m'atreviria a dir, perquè, evidentment, possiblement el Víctor no ho comenta per ell mateix, no? Però jo crec que estem clarament en una etapa de transició de model de teatre, en un model que canvia d'etapa, i en aquesta temporada Covid s'intueixen aquests canvis cap on transicionem, cap on caminem. I efectivament, aquesta temporada és un model que veu d'etapes anteriors, però és un model que apunta cap a una nova etapa. Dit això, és evident que el que qualsevol teatre d'òpera desitja és que el seu públic vagi a ulls clucs a aquelles propostes escèniques i operístiques que es proposin, siguin ja títols de repertori o no siguin títols de repertori. Per aconseguir aquesta confiança per part de l'audiència i que, per tant, títols que no siguin tan coneguts tinguin unes bones ocupacions, ens toca guanyar dia a dia i pols a pols la credibilitat de tota l'audiència. I això és quelcom que es fa pas a pas, poc a poc, i funció a funció.
I jo crec que estem en aquesta temporada que vindrà ara en aquest moment de transicionar d'un model a un altre. Però com apunta també el Víctor, és evident que grans títols de repertori caldrà fer-los perquè constantment hem de, per un costat, fer atractiu que vingui nou públic i fer atractiu que vingui un nou públic es pot fer amb La Traviata i esperada ben segur amb Lessons in Love and Violence. D'això n'estem absolutament convençuts. Però en aquesta transició necessitem i necessitàvem, i algun cop ho havíem explicat, aquest període de passar d'una etapa a una altra. M'atreviria a dir que amb el que hem vist avui, amb aquest concert del Viuzé, és una manera molt clara de cap on mira el teatre, pensant en valors, pensant en òperes que no necessàriament seran de repertori i creient que allò que fem és d'una qualitat prou important com perquè els espectadors ens facin confiança, sigui o no La Traviata o sigui o no La Bohème. En aquest punt encara estem transicionant, però estic convençut, Albert, que no, en les properes temporades tindràs més allò que estaves ara reclamant en la teva pregunta. Molt bé, següent pregunta, si us plau. Sí, ens pregunta molta gent com anirà l'aforament, si s'ocuparan totes les localitats o bé es mantindran les distàncies i com afectarà això en els abonaments. Sí, amb la normativa que està sortint ara mateix del Procicat, està plantejant dues coses. Un, que les distàncies siguin de metre i mig o que si no es poden mantenir les distàncies, que la gent vagi amb mascareta. Nosaltres som de l'opinió que, almenys a l'inici, no tindrem, creiem, el 100% de l'aforament, perquè, independentment que es puguin omplir totes les butaques segons el que està plantejant el Procicat, hem de poder mantenir la circulació de persones mantenint determinades distàncies. És a dir, no pot haver aglomeracions de gent al vestíbul, no pot haver aglomeracions de gent a la zona del foyer, a les mitges parts, no pot haver aglomeracions de gent en els lavabos. Per tant, si només tinguessin en compte que la gent arriba i seu directament sense haver de transicionar per cap passadís, és possible que amb la normativa que acaba de sortir fossin capaços d'omplir el 100% de la sala. Però de ben segur que, com que per arribar al lloc la gent ha de caminar d'un passadís a un altre i la gent ha de circular, no tindrem el 100% de l'aforament. No obstant això, tampoc tindrem el 50%. Per tant, justament quan acabem de mesurar els trànsits i els fluxos de la gent entre que arriba al teatre i s'asseu, podrem determinar si al final l'aforament que ens queda està a l'entorn del 65 o el 75%. Perquè, a més, segons diu el Procicat, les unitats familiars o la gent que conviu, i gent que conviu és, per exemple, un grup d'amics que després de venir a l'òpera se'n va a sopar, podrien seure plegats. Per tant, això ens acabarà més o menys dibuixant un aforament aproximadament del 65 i 75%, i això ens permetrà, d'entrada, que tots els abonats pràcticament puguin ocupar, si no bé exactament el seu seient en alguna de les funcions, sí que la mateixa zona. És per aquesta raó que el primer que fem és renovem a tots els abonats i abonades, ens assegurem que poden mantenir la seva localitat i si en alguna òpera, que en tot cas seria la primera o la segona, hem de canviar d'algun lloc d'una manera molt puntual, llavors des del servei d'atenció al client els trucaríem i els informaríem de quina és la butaca per la qual s'haurien de canviar, però creiem que després de Nadal i sobretot ja després de Setmana Santa, a partir d'hotel o cap endavant, no hi haurà cap modificació i més o menys ja podrem tenir una certa normalitat. Conclusió, aforaments al final seran entre el 65 i el 75% en els primers títols i tendint ja cap a una normalitat prèvia al Covid després de Setmana Santa. Molt bé, següent qüestió. La Maria Dolors Martí ens diu: aquesta pandèmia pot desencadenar un cert relleu generacional en el perfil del públic liceista. Es té en compte el públic jove en la programació? Jo crec que
té una orientació una mica per totes les edats i tots els gustos, diguem. Està agafant una certa força, una sèrie de muntatges molt vistosos, però jo crec que això agrada a totes les edats, no està marcat per una edat molt concreta. Cap a on anem? És un projecte integrador que tindrà de projectes clàssics i també tindrà projectes molt més arriscats. Diguem, no? Tensant-ho cap als dos extrems. Jo crec que tot conviurà sota el paraigües del Liceu i d'alguna manera hi haurà títols amb muntatges, com deia, de diverses tendències, però també títols molt, molt coneguts al costat d'altres. Jo crec que és una oportunitat per relligar un nou públic de cara, sobretot als joves. Per això tenim projectes com el preexistent, l'Under 35, que tindrem dues òperes i un ballet enguany. I per tant, jo crec que serà una bona manera d'introduir un públic jove i sobretot fidelitzar-lo. Sumant el que deia el Víctor, afegim aquest any un abonament, que és l'abonament 35+1, és a dir, aquella gent que fa 36 anys pot tenir un abonament, que és el TOR PE, al 50% de descompte, amb la voluntat de seguir sumant més de 15.000 persones menors de 35 anys que van afegir-se al Liceu Under 35 la temporada passada, perquè continuïn doncs, venint al Liceu i creant comunitat Under 35, que és una de les coses que crearem, una certa comunitat. El Víctor ha programat, per exemple, el Sostís del Blanc Calí, on precisament parla del medi ambient una mica, amb el mateix que ha programat el Víctor avui amb l'Eugenio Ampudia. Per tant, el Víctor té molt present quines són les temàtiques que preocupen avui dia els joves i, per tant, és evident que un director artístic de 40 anys té molt present el públic proper seu generacional. Per tant, jo crec que això és un autèntic avantatge. Més qüestions? Sí, les alegres comares tornen a preguntar. Programar veus de casa és per obligació o pensen continuar? Com pot ser que tantes excel·lents veus com la de la Marta Mateu, professora del Liceu, no hagin cantat mai encara? Això és un accident, alegres comares. Això és un accident. No em puc fer responsable del passat, però sí del futur. I sí que en plaer puc anunciar que aquesta veu que esmenta i moltes altres tindran primers papers aquí al Gran Teatre del Liceu. Sincerament, això és una anomalia. Però si nosaltres no recolzem aquelles primeres veus que estan immediatament en el nostre marc més immediat, no ho farà ningú per nosaltres. Hem de crear els nous mites. I, per tant, jo em comprometo, ja ho vaig fer en la meva presentació en el projecte guanyador d'aquí al Gran Teatre del Liceu, però això ja ha estat immediat fruit de la feina a la temporada 21-22, que ja es va anunciar que teníem, per exemple, una flauta màgica amb el Gustavo Dudamel, en què hi haurà un cast sencer del país, però amb una veu indiscutible, com la Núria Rial, que no havia debutat tampoc al Gran Teatre del Liceu fent la Pamina. Molt bé. Arriben més preguntes? Sí, tenim moltes. Molt bé. Sí, pregunten per aquí, ¿por qué el Teatro Real no tiene miedo al COVID y el Liceu está obsesionado? Jo crec que no estem obsessionats. Jo crec que 3 mesos confinats a casa i parlar d'obsessió em penso que és frivolitzar molt sobre aquest afer. No sé qui ha fet la pregunta, però em sembla ser molt frívol considerar això, honestament. Som prudents, intentem ser assenyats i crec que començar el 27 de setembre amb una versió amb un concert de piano amb Sandra Rabanowski i Bessala, seguir 1 i 4 d'octubre amb una versió concert del Trovatore amb Anna Netrebko, Ludovic Tessier, i començar el 24 d'octubre la temporada, és senzillament intentar començar pas a pas, amb prudència, amb respecte a tothom i vetllant per la salut de les persones. I cuidant molt el que diuen les regulacions i els decrets que des de la Generalitat i el Procicat s'han formulat. Crec que parlar de ser el teatre obsessionat amb el Covid, amb el que ha passat, no em sembla del tot elegant. Disculpeu. Més qüestions?
Sí, una persona que ens està seguint ens diu que una obra amb tema modern que li agradaria veure al Liceu seria Fellow Travelers, de Gregory Spears i Magda. Molt bé, prenem nota. Gràcies per el suggeriment. Tenim moltes preguntes també respecte a quines mesures de seguretat prendrem. Aquí, per exemple, diuen si prendrem la temperatura a l'hora d'entrar al Liceu i les persones que tinguin tos forta i repetida podran quedar-se al pati de butaques o se'ls demanarà que marxi? Cal ser molt curós amb totes aquestes situacions, però efectivament nosaltres prendrem la temperatura a l'entrada. De fet, una persona que compri l'entrada hi ha un seguit de nova regulació que caldrà complir i haurà d'acceptar per entrar al teatre. Això apareixerà a la pàgina web, quines són els drets i deures, diguéssim, de l'accés al teatre en aquesta nova situació. Però, efectivament, però en essència serà control de temperatura, rentat de mans, posar-se mascareta i la distància de seguretat en la mesura que sigui possible. Aquestes són les principals mesures. Si algú està per sobre del 37,5 graus, doncs tindrem un personal especialitzat de seguretat, salut i higiene, doncs que amablement dirà ep, per seguretat seva i de la resta no podrà accedir. I pel tema de la tos reiterada, doncs haurem de pensar en quina és la millor manera de ser tan educat com sigui possible per intentar, doncs, un cop començar l'espectacle, veure com gestionar aquesta situació que, com algú ja es pot imaginar, pot ser generadora de determinat conflicte. Per tant, segurament haurem d'advertir prèviament en les condicions en les que això es pot donar o no es pot donar. Però, efectivament, aquest últim punt és tan sensible que estem donant-li voltes de com fer-ho de la manera més educada i adequadament possible. Molt bé. Continuem, sisplau. Sí, hi ha una persona per aquí que diu enhorabona al Valentí Oviedo per la resposta sobre la por a la Covid i el Real. I després una altra persona que ens diu que el Líric de Chicago ha cancel·lat totes les funcions de la tardor. Sí, també és cert que la Covid evoluciona en diferents països d'una diferent manera i, per tant, segurament ara afecta molt fortament a Estats Units i d'aquí que les decisions que faci el Met o que facin altres concert halls o altres òperes siguin unes que possiblement, si l'estat de Covid hagués estat passant ara a Europa, doncs nosaltres potser no estaríem presentant la temporada. No? Tot i així, tot ha de ser amb tanta prudència perquè, ostres, en algun moment que hi hagi algun rebrot, qui diu que aquesta situació que nosaltres estem presentant ha de canviar? Tot és líquid, no? Tot s'ha d'anar mesurant i perquè aquesta temporada la puguem fer bé entre tots, doncs tots hem de ser tremendament autoresponsables i autoexigents amb nosaltres mateixos i amb els del costat. Responsables i optimistes, de tota manera, hem de ser-ho, si no malament rai. Continuem amb les preguntes? Sí? Sí, el Joan Estrany ens pregunta si es podran comprar entrades per menors de 35 anys a preus econòmics a totes les funcions com es feia aquest any. Absolutament sí. Això és una de les polítiques que no hem volgut retallar i, de fet, com apuntava, volem fer la Liceu de 35 més 1, és a dir, aquells que hagin passat els 35 anys encara tindran un any més, però atesa la pregunta que havia comentat abans i atesa la política de tipus de programació que volem enfrontar en un futur, hem de ser coherents i hem de donar oportunitats a que tothom tingui accés al teatre i s'enamori, diguéssim, de l'òpera venint. És l'única manera. Es genera afició a mesura que aquesta acció es va repetint d'una manera quotidiana i no d'una manera excepcional. Per tant, sí, absolutament sí. Els 30 euros per totes les funcions i per qualsevol butaca que hi hagi buida seguirà existint, efectivament. Algú per aquí fa la broma i diu que potser tindrem sort i ens estalviarem els estossecs. Sí, el Christoph diu, molt agraït per la iniciativa de fer aquesta sessió pels abonats. Felicitats per tota la informació donada i la tranquil·litat que transmeten. Tornarem amb moltes ganes per gaudir d'una excel·lent temporada. I crec que amb això podríem donar per acabar la sessió perquè ja no tenim més,
Més preguntes, les que siguin concretes d'abonaments, les contestarem directament per escrit. Perfecte. No sé si volen afegir alguna cosa. Simplement que és una temporada il·lusionant, que l'hem construït amb unes circumstàncies excepcionals, però serà una temporada que aspirem que sigui tan excepcional, que també la gaudiu molt. I jo m'afegiria, ja que estem dirigint-nos als abonats i a les abonades, des de Liceu, és possible que a vegades... és a dir, sempre la intenció és intentar cuidar al màxim l'abonat i l'abonada. Potser a vegades no ho fem com els abonats i les abonades ho esperarien que nosaltres ho féssim. Si us plau, en qualsevol ocasió que tingueu oportunitat, allò que puguem millorar i que puguem fer millor, ho diem des de l'absoluta honestedat, si us plau, feu-nos-ho saber, perquè no tenim cap altra intenció que el Liceu sigui casa vostra. Per tant, és possible que a vegades ens equivoquem, us demanem disculpes, no és pas la nostra intenció, necessitem de les vostres opinions per millorar cada dia. Això sí que ho diria, aprofitant que avui ens estem dirigint a tots els abonats i abonades del Liceu. El torn de preguntes, per tant, queda tancat aquí, però és obvi, tal com comentava el director general, que qualsevol qüestió que vulguin fer, tant de qüestions artístiques amb Víctor García de Gomar o de qüestions més genèriques amb Valentí Oviedo, òbviament el Gran Teatre està més que obert i més que desitjós que hi hagi aquest contacte. Moltíssimes gràcies a tots per haver-nos escoltat aquesta estona, que de vegades és una mica intempestiva, però que és hora d'òpera i, per tant, era l'hora adequada. Moltes gràcies.